Martín de la Coalició Compromís. Per favor, Isabel. Moltes gràcies. Bon dia a totes i a tots. En primer lloc, donar les gràcies als organitzadors d'aquestes jornades, al Col·legi i a l'Associació de Gestors Esportius, per donar-nos l'oportunitat de poder vindre ací a traslladar-vos les nostres propostes en matèria d'esport, però sobretot també per poder escoltar-vos a vosaltres. Dir-vos que el programa de compromís ha estat elaborat des de la participació i de manera transversal des de les nostres sectorials. També ha estat elaborat per persones molt vinculades amb l'esport i especialment amb professorat de Ciències de l'Activitat Física i l'Esport. Començaré amb un apunt. Per nosaltres, Compromís, per tal d'elaborar el nostre programa i marcar les actuacions que volem ficar en marxa, ens hem basat en les diferents definicions que fa l'Organització Mundial de la Salut dels termes activitat física, exercici físic i esport, tal com s'ha apuntat també al principi. Així que des de Compromís diríem que entenem l'esport com qualsevol activitat física realitzada amb l'objectiu d'aconseguir benestar i l'assoliment de reptes personals i col·lectius. Aquestes activitats poden desenvolupar-se en instal·lacions esportives o en qualsevol àmbit social. És inqüestionable dir que l'exercici físic és vital per a tindre una bona salut, redueix el risc de moltíssimes malalties i per supost també de l'obesitat. Per això els nostres objectius serien que l'esport s'ha de convertir en la part fonamental i clau del procés educatiu vital de totes les persones, de manera que les futures generacions entenguen la pràctica de l'esport com una activitat imprescindible en la seva vida, i l'esport a més ha de ser una eina fonamental per a afavorir la socialització de totes les persones i l'arrelament al territori. Dir que des de Compromís hem volgut superar aquest model esportiu promogut els últims anys per el Partit Popular basat en la competició i en la política esportiva dels grans esdeveniments, ja s'ha anomenat també abans la Fórmula 1, la Copa Amèrica, la hípica, etc. I nosaltres tenim un model diferent que és el que anem a exposar. Considerem que el foment i la pràctica de l'educació física ha de tindre continuïtat i d'estar dissenyada per a tota l'etapa de l'educació obligatòria, també fins als 18 anys. Això també es pot aconseguir reforçant l'assignatura de l'educació física. Hem de ficar molt d'èmfasi i dissenyar i implantar un programa d'igualtat en l'esport. Crec que en actes com aquests es contenadones de la importància d'aquests temes. Crec que avui n'hi haurà ací 8 o 9 dones només entre el públic. Per això considerem que és molt important fer visible la presència de les dones en l'àmbit de l'esport, on estan minoritàriament representades, a pesar que els últims èxits dels darrers anys han sigut aconseguits per moltes dones i equips de dones. Hem d'incidir en la coeducació, en el llenguatge no sexista, en la professionalització amb personal format en igualtat i l'eliminació, per supost, de la publicitat sexista. Nosaltres volem impulsar polítiques fiscals progressives i equitatives en l'àmbit esportiu que faciliten i garantisquen la continuïtat dels clubs esportius i altres associacions. Això se pot fer implantant beneficis fiscals per a clubs i associacions de base, estudiar règims especials tributaris per a esportistes. Caldrà distingir entre els esportistes d'èlit i esportistes professionals. Els esportistes d'èlit ja tenen suficients ingressos per a viure durant tota la vida, pràcticament, i els esportistes professionals, la majoria tenen una carrera d'una durada molt més xicoteta. En aquest sentit, també caldrà mirar que els esportistes d'èlit tinguen algunes modificacions tributàries per a que tributen en Espanya i els que tributen fora no puguen competir en el nostre país. Respecte a instal·lacions, diríem que anem a generar polítiques per impulsar instal·lacions sostenibles i energèticament eficients. En això se poden implicar molt bé les associacions dels diferents barris i ciutats. Nosaltres hem treballat també el programa d'una manera molt municipalista, perquè és molt important tindre aquesta arrel amb els municipis. Creiem que s'han d'aprofitar les instal·lacions escolars més enllà de l'horari curricular. I parlant de valors, també creiem que s'ha de ficar molt hincapié, molta atenció en l'esport base, un esport participatiu i que promoga els valors del respecte a totes les persones, a la diversitat, als animals, al medi ambient. Serà una prioritat per a nosaltres l'erradicació de qualsevol tipus d'apologia de la violència, de la discriminació i d'actituds abusives i degradants.
Des de Compromís promourem mesures i canvis legislatius que tallen darrere aquestes actituds, no podem permetre l'exhibició de simbologia feixista i nazi en actes esportius. El suport a l'esport base en totes les seves modalitats, potenciar la pràctica esportiva diversificada i sense cap prioritat a un únic esport. Potenciarem altres activitats com poden ser els jocs infantils, jocs tradicionals, les pràctiques com el senderisme, activitats de risc en la natura, etc. Creiem que n'hi ha que ficar també molt hincapié en els col·lectius vulnerables. S'ha de promoure l'esport per a les persones d'edat avançada, persones amb discapacitat, garantint l'accessibilitat a totes les instal·lacions, garantir la pràctica esportiva a totes les persones i col·lectius vulnerables com poden ser immigrants, presos, malalts, diversos, transexuals. Això ve recollit en l'article 43.3 de la nostra Constitució i nosaltres hem de garantir que això s'acomplisca. Volem ficar en marxa la llei de professionals de l'esport amb la finalitat principal de protegir la salut dels usuaris d'activitats esportives, regulant determinades professions, professorat de l'educació física, professionals especialitzats en preparació física, monitors, monitores, equips directius, tècnics, etc. Exigirem determinades titulacions o qualificacions professionals per al seu exercici legal, tant com s'ha apuntat també al principi d'esta jornada, i establirem funcions que poden ser desenvolupades per cadascuna d'aquestes ocupacions. Amb una eficaç aplicació de la llei s'evitarà així mateix l'intrusisme professional que es dona en l'àmbit esportiu. Hem de vetllar per la qualitat del servei social de l'activitat física i de l'esport. Aquest punt és molt important. En les societats desenvolupades no és prou que es faci activitat física i esport, sinó que aquesta pràctica ha de ser de qualitat. Això passa perquè els professionals siguin bons i això s'aconsegueix amb una bona formació en tots els seus nivells. Com a motor econòmic, l'esport com a motor econòmic. Hem d'apostar per l'esport base i popular com a motor turístic i econòmic. Comentaven al principi la política dels grans esdeveniments que ha sigut la ruïna econòmica de la nostra comunitat. Nosaltres tenim així al nostre país diferents proves que són garantia d'èxit, com poden ser la Marató de València, per exemple, que promou a més de 11.000 atletes i a banda de totes les familiars, amics i aficionats que atrauen. Per què no recuperem i potenciem des de les institucions públiques per a que això no siga el negoci d'uns pocs? Creiem també que s'hauria de constituir l'Agència Valenciana de l'Esport. Dins d'això hem marcat una sèrie d'objectius. Com a primer seria el desenvolupar les nostres competències esportives, elaborar polítiques de l'esport transversals en tots els seus àmbits i vetllar pel compliment dels seus objectius, coordinar-se amb les entitats locals, com he apuntat anteriorment. Jo crec que ahir, com jo soc regidora d'un ajuntament, això me toca molt a prop. Garantir la investigació científica des dels organismes públics en tots els temes que es refereixen a l'esport, en la col·laboració de les institucions i diferents agents, les conselleries, les universitats, els clubs, els hospitals. Hem d'implicar-los a tots perquè tenen responsabilitats en aquest tema. Tot i que apostem per l'esport base, no deixem de costat promoure l'esport també de competició i planificar-ho en col·laboració amb les corresponents federacions esportives. Hem de promoure i difondre l'esport valencià més enllà del marc autonòmic, impulsant la participació de les seleccions valencianes. Vaig a votar alguns punts, però caldrà també protegir i fomentar els esports tradicionals que formen part de la nostra cultura, com són les diferents modalitats de la pilota valenciana, les albuferencs o vela llatina. Hem de potenciar tots aquests esports que formen part de la nostra cultura. Aquesta agència valenciana també tindrà entre els seus objectius coordinar i fomentar l'esport en les comunitats universitàries valencianes, connectant amb els diferents serveis esportius, etc. I després coordinar i orientar amb els centres de salut. És molt important la prevenció i després els tractaments d'algunes malalties. N'hi ha que coordinar-se amb els diferents centres de salut per a derivar als pacients per desenvolupar activitats físiques que al final es van a millorar més que moltes medicines. Coordinar i impulsar campanyes de promoció i divulgació de l'activitat física i de l'esport, i moltíssimes més coses com mancomunar serveis per estudiar la situació de diferents situacions. En resum,
voldríem dir que l'esport ha de ser la part fonamental del procés educatiu i vital de les persones, l'esport com a eina fonamental per fomentar els valors d'igualtat, respecte i la no violència, el foment a l'esport base i tot el recolzament als professionals de l'educació física i l'esport. Moltíssimes gràcies.